l'aire que t'hi vens. Bé, i anem ara a un altre tipus de jota, us ve ara la jota aragonesa, de la mà del Centre Aragonès de Vinaròs, que es va fundar l'any 1987, el mateix any que es va crear l'associació i es va formar el grup de jota del Centre Aragonès de Vinaròs. Des de llavors, el grup s'ha mantingut i ha estat format per components de totes les edats. Actualment són 32 components. Les classes que s'imparteixen de ball, cant i rondalla són ensenyades per professors d'Aragó. Durant l'any, l'associació celebra activitats i festivitats de jota aragonesa en la festivitat de Sant Jordi, en les festes patronals de Sant Joan i Sant Pere de Vinaròs, la missa cantada a la festivitat del Dia del Pilar i festival de Nadales a les festes de Nadal. Este pròxim any celebraran el 30è aniversari. Mos interpretaran les següents jotes. En primer lloc, Fiesta Alta Aragonesa, el Cagrín, el Pintant i el Villano. És una jota infantil que és ballada pels més menuts del grup. És una composició formada per fragments de diverses jotes infantils de l'Alta Aragó, una d'elles cantades en l'antiga parla aragonesa. A continuació, mos ballaran duo més jota pas doble con un beso en los labios, una petita exposició d'obres cantades d'Aragó. I acabaran amb una jota de Teruel, una jota del Baix Aragó alegre, amb ritme relativament ràpid, que la ballen els joves del grup i està composada per tres cobles al·lusives a la localitat de Terol. En tots vatros, grup de jota del Centre Aragonès de Vinaròs. Alexia, mama, sentia tan tarda que t'ha pegat detrás. Rufa. També, t'ha pegat detrás. Aló? Està tan detrás? Aló? Alexia! Està potent. Cuidado, cuidado. Ha salit. Neus, Neus, Alexia, senteu-vos aquí davant. Estareu més... Que allí s'ha banyat. Aquí. Aquí no està banyat. Thank you.
gato que me llame bailar, pero una muy guapa que sea de este lugar.
Sí, sí.